Alex. I bueno, primer lloc, moltes gràcies a tothom, estic molt contenta de veure's. I després em fa molt, molt de gràcia, mireu que fem conferències i xerrades i tallers, i però veure que tinc uns companys és com un impacte, com un petit, eh? O sigui, si no ho faig gaire bé, en el vaig posar el cua per què? Per què aquest títol? Perquè d'alguna manera volia presentar o mostrar l'emoció que jo he fet, perquè jo sempre he tingut, i ho tenim, o almenys els dos vessants, el vessant de docent de llengües estrangeres tradicionals i el vessant d'investigadora. I he tingut, jo crec, el privilegi, quan he tingut, tinc, perquè és canvi de l'administrat, començo a patar, és canvi d'etapa, només, de poder investigar allò que també estava fent. Per tant, la mateixa investigació que feia amb els tres projectes, amb els diferents companys d'aquí, m'ha ajudat també a anar millorant, a mesura que jo he sabut i hagut les classes d'alemany que tenen durant tantíssims anys aquí i fora d'aquí l'Escola Oficial d'Idiomes. Per tant, és una mica aquesta evolució, però aquesta evolució ha quedat també marcada de cara a quins són els aspectes claus que des del meu punt de vista, des de la meva perspectiva, des de la recerca que he fet i com a docent que és la mirada com actual, no? De llengües. No faré una repassada de tot, sinó que ho mostraré d'una manera determinada que ara us explicaré. He posat addicionals perquè si és cert que moltes de les coses que comentaré en aquesta evolució, dels conceptes clau, no és només per llengües que serien llengües estrangeres, és per totes les llengües en general. Ja en els últims projectes de recerca hem decidit de forma molt compensada parlar de llengües addicionals. És el meu cas, és aquesta, no és la primera llengua. Tot i així, com veureu, hi ha una convergència, no?, de moltes coses, com les primeres llengües i les llengües addicionals convergeixen amb molts conceptes gràfics i amb molts conceptes de l'administració d'aprenentatge. I posa un poc d'EDI perquè aquesta producció no l'he fet sola, que l'he fet amb moltíssima gent. Naturalment no pot cada tothom, en tres o quatre que parlaré, però sí que hi ha persones que m'han acompanyat sempre, que penso que és important també dir-ho. No? Al final faré també un agraïment a tothom, no? I especialment també a algunes persones que m'han fet estar aquí. No? Vale. Com ho vull presentar? Jo presento sempre, m'agrada, aquesta idea d'espiral. Aquesta idea d'espiral que dic, jo vaig començar 22 anys a donar a Alemanya estrangera, amb poca preparació, amb un vertigen, no?, de quan t'han fet totes les primeres classes de llengua, i que vaig estar molts anys a l'Escola Oficial d'Idiomes i vaig passar després a la universitat, però com que tampoc us vaig haver de plantejar coses. Val? Per tant, d'alguna manera l'espiral el que mostra és tot el meu procés de reconceptualització i tot el meu procés de replantejament. Però és un procés que ja no és només propi, sinó que el converteixo en moltes de les persones que estem aquí, però també el converteixo en totes les xerrades i totes les formacions que faig, bueno, ara que no ho digui, que tot. Dit això, el que és important de la feina que estàs fent i de dir que continuaré fent, malgrat el canvi d'etapa, està relacionada amb diferents conceptes, està relacionada amb recerca, com clars condicions, amb recerca a l'aula, està relacionada amb pràctiques d'aula. No podem avançar en ensenyament de llengua només des de la teoria, no podem avançar en ensenyament de llengua només des de la pràctica. Per mi, la simbiosi entre pràctica, teoria, recerca, recerca, teoria, pràctica, és que és igual si es pot de molt o mal, això és igual, ha estat com la clau, la peça clau absolutament de tot. Per això he begut i continuo bevent de tot això. Què presentaré? Doncs, per veure, no presentaré les teories, tot això, però jo crec que ja no tenim ni temps, però a més no és aquest el sentit, sinó una de les coses que he après darrerament, al llarg, després de 38 anys d'estar en servei absolutament actiu, que són molts anys, és, al final, tot és una qüestió de la perspectiva del concepte que cadascú de nosaltres, els que siguem docents de llengua, tingui del que vol dir ensenyar llengua. Per tant, els conceptes són per mi la clau de tot. I aquests conceptes poden ser equivocats o no poden ser equivocats, però això. Dit això, presentaré els conceptes que per mi han sigut claus fins abans d'ell. O sigui, us ho dic perquè no he acabat amb els conceptes i que per tant no puc dir mai. Ok. Però aquests conceptes no van venir del que sí, sinó de les mateixes preguntes que jo me plantejava quan estava només com a docent de la llengua alemanya, però després també com a investigadora didàctica de llengües tradicionals. Ok. Ho faré a través de tres metàfores. Ho faré
d'alguna manera indica com els tres períodes, o les tres etapes per on ha passat l'ensenyament de llengües addicionals, però que també és vàlid per moltes coses de les llengües primeres, però com us dic, em centraré més en les llengües addicionals. També mi data va començar fa molts anys, amb tots els estudis de com a disposició, i la paraula, el concepte clau que jo sempre ens havia de investigar era l'adquisició. L'adquisició com un procés fonamental, cognitiu, de tot allò que envolta, com va penetrant en el meu cervell, d'alguna manera, amb els recursos lingüístics, la llengua que jo estic estudiant. En aquell moment estic estudiant anglès, la llengua que fos. Per tant, dius, què està passant en el nostre cervell? Vaig estar molt imbuïda amb tots aquests estudis de 7 moments de fixació. Com s'adquireix, què i quan. Llavors, hi havia les seqüències que en francès eren especialment adquisitives, després hi havia els estudis de Pinnerman, ara com molts estudis que deien hi ha, com diguéssim, una seqüència com prevista, perquè és, diguéssim, biològica, i per tant aquesta no es pot tocar. Clar, si jo llegia aquestes coses, llegia aquestes estudis de moments de posició que s'han anat revisant i revisant, i resulta que jo era didacta, per tant jo estava fent llengua alemanya, i deia, ok, si hi ha un resultat de posició mai pot ser, si hi ha aquest, si hi ha aquest, manera de fer del cervell, no? Que d'alguna manera està ja com biològicament determinat que com cosa que podria fer a la classe. Per tant, sí, hi ha moltes preguntes que em daven com ballant, com ballant. A partir de la seva lenta decision, d'aquests estudis sobre com s'adquireix la llengua, una de les coses que es deia, no entraré amb si la interès o la hipòtesi, no entraré amb si la hipòtesi, però una cosa important era que era claríssim i importantíssim que hagués molt input i que hagués molt interacció. Per tant, la comunicació era era el centre. I llavors la llengua ja s'anirà adquirint. Però clar, com una cosa important, és una cosa que jo plantejava, això, com ja no m'ha d'anar, està desenvolupat, és bo, és segurament que sí, però segurament més quan estàs en un país on es parla aquella llengua, quan estàs immers en allà. Però és que resulta que l'aula no és el país. I ara l'aula no és el país, doncs se plantegen moltes preguntes de què és el que has de fer perquè realment aquesta llengua, ara que us adquireixin, perquè hi ha canviat també el procés d'adquisició. Es parlava dels actes de parla, es parlava de les funcions comunicatives, veieu que vaig donar un salt bastant gran, però m'interessa perquè vull arribar a coses molt explícites relacionades amb les llengües. Entro en un format comunicatiu, perfecte, tothom anem a parlar sobre la llengua, sobretot que sigui que parlem de llengua, no vinc de la classe, vinga, fer coses a l'aula, però que hi ha més coses a l'idioma, o mira tot comunicatiu, no trobeixi una sola paraula, i després, quan no recordo la paraula, deia, no sé, un animal, no sé, que dius si és que la llengua d'alguna manera, què passava? Que aquí el que em passaven coses quan observava els processos d'aprenentatge o adquisició d'aprenentatge, que tu veies que tot això no era tan senzill. No, no és que no fos, és que no era tan senzill. Aleshores, ja tenia moltes preguntes. Ja no us, dic, no, no us vaig passar nada a quina era, els estrenos, els grans, 50, no importa, però qualsevol cas és la meva pregunta, és un procés no més implícit, d'aquesta feina d'instrucció explícita, és a dir, si realment és un aquest segle de decisió device i és implícit, què fem nosaltres a l'aula? Aquesta és una pregunta que em veiava al cap com a docent, però que m'ha continuat veient al cap com a investigador. A poc van anar construint més estudis, i aquí anem entrant en la psicologia cognitiva i amb un concepte científic que va ser de gran ajuda en tots els estudis que va fer el doctor Anderson, que és implícit en explícit knowledge. És a dir, que sí que hi ha una interrelació entre aquell coneixement implícit que tu vas adquirint de forma inconscient, però també d'aquell coneixement més explícit que tu pots anar aprenent-lo a través de l'instrucció a partir d'una classe de llengua, etc. Això, d'alguna manera, em va tranquil·litzar bastant. No em vaig pensar, bueno, doncs, si això és així, resulta que sí que podré d'alguna manera fer alguna cosa per potenciar aquesta metàfora amb la metàfora de l'adquisició. Més, ja més a prop, més actualment, la neurociència ha entrat i la neuroeducació amb molta força i ens acabat donant, donant encara, moltes respostes a aquesta relació entre l'implícit i l'explícit, justament per la manera com funciona el nostre cervell. Penso que això ens està ajudant a veure quina és la relació entre allò que jo aprenc, no? De forma implícita i allò que jo puc realment aprenent
què passa amb l'ensenyament de llengües. Surt del marc, el famós marc europeu comú. Fantàstic, ara ja ho tenim tot distorsionat, en el marc ja es defineixen les funcions comunicatives. Per tant, ara aquí ja se'ns diu, que en alemany tinc un clar, o sigui, molt, de forma molt detallada, què és, si és important, el que ha de saber fer a la seva escriure, a la seva escriure, a la seva escriure, a la seva escriure. Per tant, nosaltres dèiem, molt bé tenim el marc en torna a un marc, m'enginyoris, no? De com poder treballar a l'aula, a partir de l'enfocament per tasques, etcètera, etcètera, però, ja veurem per allò, per allò de llengües, de dicho al hecho, hay mucho trecho. I les aules no sempre han sigut i són tan comunicatives. Per tant, continuem amb un problema, en aquell moment, en què vol dir l'enfocament comunitatiu també. Dit això, la deia, ha de saber participar en situacions comunicatives i ha de ser capaç de. Molt bé, però tot això no es porta després a l'aula. I la segona pregunta, que per mi és una pregunta que la tindrem fins al dia d'avui, no sé, a partir de demà, és la paradoxa de la universitat. La paradoxa de la universitat va sortir l'any 96 i és un tema que ens preocupava molt a tots els que estàvem a l'aula de llengua. Per què? Perquè quan nosaltres estàvem treballant totes les funcions comunicatives, el que fet, el que estàvem fent, és intentar importar a l'aula les funcions comunicatives del món extern. Per tant, aprendre a demanar, jo què sé, un cafè en un restaurant, aprendre a demanar un bitllet, aprendre a comprar un supermercat. I van haver-hi molts rols, plays, moltes coses, però aquest món exterior es va portar a l'aula, fins que em vaig adonar que malgrat ser comunicatiu, malgrat que es parlava de funcions comunicatives, malgrat que es treballava en actes de parla, malgrat tot això, semblava que l'aprenent no avancés. Què és el que està passant? Aquesta paradoxa m'ha acompanyat quasi 20 anys, però al final no ho sé. I veurem com. Ok, com? Doncs per mi va començar la nova mirada en els estudis de la Secondary Education, de la mà de Margarida Cambra, i una directora de tesi, que per l'univers plantejar que se'n va explicar, perquè si hem aquí, que jo veig altres coses, i aquesta segona mirada va ser determinant dues persones, que són les que van apropar, i de forma molt, molt profunda, a la que és la sociocultural theory. Perquè la teoria sociocultural és una teoria de la ment, per tant, una teoria de l'aprenentatge. I va ser la que a poc va començar a donar resposta de quina és realment l'objectiu, quin és l'objectiu de la instrucció explícita, si tot, com ho hem de fer a l'aula. I també va aprendre que una aula de llengua no tot s'hi va. I això és important de cara als conceptes claus que per mi han sigut i són i seran claus, que són els que intento també treballar en tota la formació i internacional. El primer concepte clau era development versus acquisition. I això ja va ser un determinant internacional. Perquè en aquesta idea del desenvolupament, és una cosa de procés, per tant, tu pots arribar, no?, a utilitzar o saber utilitzar bé la llengua, encara que no estiguis a la país, que no es parla, i que pot ser d'una forma implícita, però també d'una forma implícita, però tu en aquest procés, com a docent, com a didacta, pots influenciar. I per tant, pots influenciar per què, però també pots influenciar per com. Per tant, el sentit d'ensenyament, que això no es val només per llengua, es val per tot l'ensenyament, és com desenvolupar el coneixement de les persones, que això és important, a partir del bagatge que ja tenen les persones. En aquest cas, a partir del bagatge que és l'història. I aquesta cosa que ens sembla com òptima, aquesta cosa que sembla com òptima, no és tan fàcil de portar a l'aula. Per tant, havíem d'espinar més cap a una. Ok. Tot això ve de Vygotsky. Vygotsky va ser per mi una troballa. Em vaig enamorar de tot de Vygotsky. Això va morir l'any 1934. I em vaig posicionar en la teoria sociocultural vygotskiana en tots els projectes de recerca. No només jo sola, sinó amb tota la gent que hi compartim en aquestes idees. I el que va ser interessant a mi va ser com em vaig va conèixer millor altres grups de recerca, més de primeres llengües, com el grup de l'Israel i altres grups, on realment es treballava des d'aquesta teoria social. És el desenvolupament a través de la
va a la classe, quan ve a la meva classe d'alemany, no sap res d'alemany, on diu que té un bagatge de minuts 50 no construeixo sobre això, o intento extreure el seu potencial, el que és capaç de fer, ja pel coneixement que té, va i... Aquestes ajudes, com deia, han de promoure que hi hagi un traspàs de control. O
sigui que al final ell sàpiga fer per si mateix, però compte, saber per què ho fa, com ho fa i també saber elegir, seleccionar els recursos que necessita per fer-ho. Vale? Aleshores, una de les ajudes eren les pautes metacognitives. Ja poso totes les persones que han participat en els diferents projectes. Va ser un dels primers projectes que anem treballant aquí, perquè les pautes metacognitives no són res més que els criteris d'avaluació que normalment fem sempre al final, adelantar-los al principi, formar-los en sistemes d'interrogació i que els alumnes, els aprenents, i això no veiem els alumnes d'aquí, els utilitzessin per saber com anar cap a l'assoliment de les diferents tasques. Per tant, adelantar els criteris d'avaluació són claus perquè millor per poder traspassar-li el control de forma paulatina. De forma paulatina, per donar-ho que sigui un doctor, això no canvia de... Sí, molt... No he estat escoltant, vale? Ok? Més, una altra eina, contingent interaction, és la manera com es treballa a través de la parla amb els alumnes. Aquests alumnes tenen un problema, no? Dius, però jo no entenc ara per què és això, en comptes de donar la solució de seguida, es va revocant el resta d'alumnes i es va constituir el coneixement de forma social. I aquí tenim les persones que han sigut claus en el que han estat treballant tot això. Per què? Perquè aquí són persones que són docents, són teòrics, són doctorats, etc. Més actualment, amb el nostre ja molt més recentment s'està treballant bastant als Estats Units, aquí comencem acostumats, treballem el Dynamic Assessment, que no és el Formative Assessment, va molt més enllà. I és com en unes situacions de test, assessment, d'examen oral o escrit de llengua, tu vas donar ajudes per veure si amb una ajuda molt implícita, no explícita, sinó molt implícita, l'alumne és capaç de fer el desenvolupament. Això ja és, diguéssim, com bastant actual que encara s'està treballant. Però és molt interessant per veure la funció diferent que està adoptant l'avaluació, que ara ja va molt més enllà que l'avaluació formadora. Ok? Sí? Aquí tenim persones que estan treballant amb això a fons. Seguim? Vale? Gràcies. Però resulta que les preguntes continuen. I nosaltres ara amb això ja podríem tenir un dos que ja estic. Doncs no. I què passa? Procés el més implícit, vinga. Aquest és igual, jo ara començo a entendre que si treballo dins de la sala del document pròxim, és a dir, si jo soc capaç, com a docent, que els docents són capaç d'extreure, que són capaços de fer per si mateixos, encara que no tinguin tot el coneixement per fer-ho perfectament, i soc capaç de treballar aquesta distància entre el que és capaç i el que podria ser capaç amb la meva ajuda, i si treballo així, doncs jo ja tinc la vida solucionada. Però no és així, perquè continuem, jo continuo mirant què passa amb aquesta instrucció explícita, sobretot la pregunta com abans. I això no m'ha ocupat els últims 15 anys encara a recuperar-se. Perquè no qualsevol classe de llengua o la classe de gramàtica és el suficient o garanteix, dic així, perquè ells volen dir que ells garanteix que hi hagi desenvolupament. I aquesta per mi és la clau. Dit això, entrem en la tercera i última metàfora, que és una metàfora que ens està ara preocupant. Si teníem la de precision, participation, ara, i estic parlant d'ara, si poses la foto, sí, del 2017, o sigui, aquesta persona va començar el 2012, estem al 2017, aquests darrers anys, la metàfora, el theory, sí? Contribution and theory. Què vol dir? Atreveix-te. Posa't a produir de seguida, que està molt relacionat amb alguns tallers que jo malauradament no vaig poder venir, d'orientar-ho cap al producte, no orientar-ho cap a la recepció, sinó cap al producte. Atreveix-te a utilitzar la llengua, encara que no tinguis tots els recursos, i també en l'àmbit universitari. Aquest atreveix-te, segueix? Per l'Àngels em sap greu, Sí, segueix? Sí? Vale? Jo m'atreveixo, em puc atrevir sola, jo et poso com a professora, et poso una situació comunicativa que hauràs de solucionar, com un ABP, diguéssim, la solucionaràs i ja està, llavors aquí t'apanyes, et deixo i tu ho fas, o ho puc fer
està massa difícil en el sentit sociocultural, vol dir, estem massa allunyats de la sola del moment pròxim, per tant, la tasca és massa complexa, és molt, està molt més enllà, i jo necessito ajudes perquè em vaig agafant. I per tant, sí, neixen New Mediation Tools. Ara resulta que teníem Mediation Tools, que teníem les fotos metacognitives, que teníem la Cognition Interaction, que teníem el Tanac Formal Dynamic Assessment. Ho dic en anglès perquè és que tot això ho fem en anglès. Estareu contents amb l'anglès. Val, dit això, en aquests New Mediation Tools és el que s'està treballant i és el que dedicaré ara quasi, si m'ho dic, per la terra, 8 minuts, més o menys, perquè són molt importants. Allà ens passa. El primer Mediation Tool és el concepte del Languaging. Languaging, no traia ara tot el que ha fet el Barry Swain, perquè ja fa molt temps d'aquest concepte, però va ser un dels primers, on deia, anem a veure, si jo estic en el treball, sobretot el treball en col·laboració, per tant, ella treballava molt en com treballar amb els alumnes de llengües tradicionals quan negociaven un text, un text en col·laboració, vale? Què passava amb aquests textos? Què passava quan ells estaven intentant, no? Intentant produir un text de qualitat? Doncs hi havia moltíssima reflexió interlingüística, però a més havia molt de parlar, això són així, com si un es parlés a si mateix. Aquest language és intentar expressar allò que vols expressar als mitjans de text, no expressar allò que tu vols que expressis, que és normalment el model com més lineal i més reproductiu, sinó jo en aquest text vull expressar el que jo vull, i per tant vaig ajudar d'alguna manera. Les ajudes són múltiples, val? Però un és aquest procés de dir, aviam, jo això ho puc expressar, per exemple, si tinc aquesta paraula en alemany, però més que en un altre context, no ho podria posar aquí, això seria el problema. Okay? Aquest concepte ha anat desenvolupant-se en els darrers anys, en els darrers anys és a partir dels 2005, més o menys, així, i ha anat, vale? Segueix? A veure estudis sobre el rol que fa la L1 en la realitat de la llengua tradicional. Encara que sigui en un enfocament comunicatiu, encara que estiguis tota l'estona parlant amb aquella llengua. Vale? Els moments de reflexió entre els alumnes poden reflexionar com expressar, no com es diu això ara, sinó com expressar el que vol expressar. I per aquell moment poden accedir a la seva L1, és superimportant. I d'aquí molts estudis de writing speech. Entre altres, vale? Perquè aquí són testis perfectes. Ok, per tant, el writing speech, que és com un es parla amb un mateix, com jo vaig construint els significats en aquesta nova llengua, és superimportant. I vull posar un exemple que ha estat claríssimament important i rellevant al llarg de tota la meva vida, com, no només com a docent, sinó com a formadora, és quan uns alumnes d'escola oficial de l'idioma, jo ja quan tenia 25 anys, aleshores ells estaven negociant un text i ells parlaven i deien, depèn, això no és així, no sé què, no sé quan. És interessant veure com, agafant aquells coordinats de l'or, que això són un bon fonensis, vaig fer un glossari d'amagades, de vegades tot, si ho havia d'amagar, perquè era el comunicatiu pur i dur, per tant estava produït a l'ús de la L1, per tant, de vegades, agafava aquest nou usari com a una d'aquestes expressions que són en una negociació social. I una d'elles és depèn. Va començar a riure, perquè clar, depèn com és depèn, depende i depends. Però clar, si no la manqui, és com fa un any. I és com fa un any de té de la cosa, no? Clar, si tu dius és una U, és una U, és com tirar més contra el any. Clar, em va fer molta gràcia, però per què ens va fer gràcia? Em va fer gràcia per la diferència entre una cosa i l'altra. Per què explico tot això? Perquè el que és interessant és que quan, en textos posteriors, clar, això no va ser una cosa puntual, sinó que s'anava treballant mica a mica, en textos posteriors començaven a parlar-se entre ells, ells i si mateixos, i quan deien això, és com que ho fan, es deien a si mateixos, és com que ho fan. És interessantíssim veure quines expressions d'aquestes que anaven sortint no arreglades l'estaven incorporant fins i tot en el seu client speech. Per tant, aquesta parla interior, la parla que jo parlo a mi mateix, això fins i tot com ho faré, etc., és clau també per veure les possibilitats que té a l'estudiant. Per tant, estem les pàgines. Seguim? Vale? Aquí deia, a dalt, translanguaging.
del projecte de l'Enguixi va passar, hem passat en els darrers anys de l'Estat Slenguixi i el Pedagogical Use of Translation. I aquí sí que va ser molt interessant començar a treballar tot això amb altres grups de recerca, amb la gent de l'Enguixi. Per què? Perquè aquests altres grups de recerca, i això va ser interessant dels altres projectes, ja han de ser uns estils de llengües. Per tant, no érem els d'alemany, alemany, anglès, francès, espanyol i estranger. Perquè és com es va veient quines possibilitats hi ha de traspassar d'una llengua a l'altra, però sempre amb l'objectiu de poder aprendre aquella nova llengua que estàs aprenent. Per tant, ara ja no és el concepte de l'enguixi, sinó de translenguixi. Per què? Fins i tot amb una U, fa l'estudiant, l'alumne, l'aprenent, va fent servir totes les llengües del seu repertori. En el cas dels que donem alemany, és perfecte perquè podem fer uns anclatges molt forts amb l'anglès. Dit això, anem a un altre seguit. Vale? I la clau de tot, va ser quan va arribar el concepte de L2 Artificial Development. Artificial Development, poso la foto, ara, sí? Artificial Development, la persona amb la qual he continuat estudiant i estudiant, és la importància i l'aspecte d'això, el systematic conceptual knowledge, és a dir, la manera com nosaltres treballem, vale? El coneixement lingüístic, a nivell pragmàtic, semàntic, lèxic, etcètera, etcètera, és la clau, no?, perquè realment l'alumne aprengui a expressar, l'aprenent aprengui a expressar el que vol expressar. Aquí em vaig situar, i aquí estan situats ara molts estudis, crec que és una peça clau a la qual entrarem una mica més. I aquest miqueta més és quina és la qualitat de la instrucció formal. Si recordeu les preguntes que teníem, aquí comencen ja a desaparèixer del tot, el seu pas, no? Però sí que comencem a avançar quina ha de ser aquesta qualitat, a part de tot el que ja hem parlat de mil i uns punts. I en aquesta qualitat, jo no sé què fer de servir la secretària, vale? Va ser també clau del que va proporcionar el professor de Miami, que ara el tenim bastant més a prop, i que treballa també en el projecte que va liderar la Carme López, que és el de Bosa i Miguel, i el grup Braula, claus en tot aquest projecte, perquè va parlar de concept-based instruction. I de concept-based instruction no es tracta de treballar el que en anglès es diu rules of thumb, o sigui, regles gramaticals, futures, sinó que es tracta de treballar els conceptes que haguessin subiauen, no?, en aquesta regla, i a la manera, sobretot, de com surt la llengua per expressar missatges. Quan entrem en aquest vessant, ens ha ocupat bastants, com 6 anys, de tot això, i treballant també amb altres universitats, sí? Entre tots, vale? Hi ha més gent, però hem posat entre tots, anem treballant un concepte nou, que és el Reflective Action Oriented Learning, que va la Action-Oriented Learning és treballar en la zona de desenvolupament pròxim a partir de tasques comunicatives més difícils de les que podria fer l'alumne, per tant, se l'ha de deixar una mica a l'empenta, vale? Molt apropiat amb mediation tools, per tant, no ho pot ser així, però en surt més ràpid, amb el mediation tools, vale? Però tot això ha estat molt planificat, vale? I molt interrelacionat. No són activitats per fer, sinó... I d'aquí nosaltres sí, anem a establir uns claus que són els que ara per ara, he dit nosaltres perquè hi ha molta gent aquí que ho ha amb això, que és el text comunitat bàsica de comunicació, i això que sembla tan clar, no és tan clar a les aules, tenint en compte que la meva feina no és només investigadora, no és només de docent en aquí, sinó que també està formadora a primària, secundària, batxillerat, escoles d'idiomes. I el que és el text, quan es parla d'un diàleg, no parlen mai de text, parlen de pregunta-resposta. Això és el concepte que tenen molts professors del que és diàleg. Però quan hi ha un diàleg, com tots sabem nosaltres, hi ha uns recursos que utilitzes de forma interpersonal, resposta activa, etc. I no es treballa. Per tant, si no es treballa com a text, no hi ha comunicació. I el que és tan clar des de la teoria lingüística, des de l'anàlisi de discurs i de tot, no és tan clar ni tan fàcil de portar a l'aula. Justament pel concepte de gramàtica que tenen molt més usuals. I per tant, també
La reflexió metalingüística no és si això ara, el present continuous, es forma amb in o en. Aquesta és la reflexió. Sinó, per exemple, com s'expressa modelització en alemany, el concepte de modelització, el concepte de temps, el concepte d'espai, el concepte de distància. Val? Què passa? Que quan es treballa d'aquesta manera, si en alemany, per exemple, jo he donat tants anys, no entens el concepte d'espai, no pots usar bé les proposicions. Perquè tancar i tancar no tenen el mateix sentit en el futur. I d'aquí ja entenem que tota la part intercultural. No diem que pots de cortesia, etc. Però és el mateix en la mobilització. No és utilitzar el vostè o el funció, perquè és utilitzar quan s'utilitza i quines altres feines o recursos de mobilització tens. No vull parlar més d'això perquè estem en una facultat que justament això es treballa molt a fons, però com dic jo, portar-los a l'aula, a totes les aules, no és tan evident. A l'altre punt és l'ús pedagògic d'estratègies de comprensió, i de transferència interlingüística. Per tant, tot el vessant de consciència lingüística, que ho dic en anglès perquè el francès em costa més, de language awareness, de com es fa servir una llengua i l'altra, i aquesta comparativa i contrast entre llengües és el que surt en aquest tipus de reflexió. Poso aquests punts quan han sigut com claus per aquest article, sí? I això és on hem arribat nosaltres. És un esquema que fem servir molt, tots els que hem treballat, i és que és communication development, through communication and conceptualization. Per tant, hi ha d'haver una part de comunicació, però hi ha d'haver una part de redacció, de com es construeix, aquest és el clau, com es construeix aquesta comunicació. I aquí parlo jo ara ja de comunicació genuïna. Com es construeix una comunicació genuïna en una altra llengua? No correcta, sinó genuïna. I aleshores, quan nosaltres parlem de comunicació genuïna, entren en joc recursos verbals que en molts llibres no apareixen o que moltes vegades no entren. Okay? Dit això, sí? La peça clau de tot és no treballar unitats didàctiques, sinó treballar en seqüència didàctica. La diferència, hi ha professors que diuen, i per què en seqüència didàctica? De fet, tot el que passa en seqüència didàctica no ve de llengües addicionals, sinó que ve de les llengües primeres. Però el que és important de les seqüències didàctiques traspassades a les llengües addicionals és que proporciona una seqüència procedimental, processual, a on les activitats han d'anar interrelacionades d'una manera determinada, ¿vale? Perquè pugui a l'alumne, a partir del que ja sap, poder anar-se apropiant, no, dels diferents elements que necessiten per la formació. I aquí penso que és important, cosa? Sí? Tot el treball conjunt amb el grup Grael, ¿vale? Crear nosaltres el grup Grael i tot el treball que fem amb els addicionals que està publicat per nosaltres. Proseguim, perquè ara ve el concepte. I el concepte, m'ho he estat mirant, que us havia fet, no sé si a Puigdemont. I a Puigdemont vol dir que l'ensenyament i l'aprenentatge van junts. Nosaltres sempre posem el binomi, ensenyament, guió, guionet, aprenentatge. Però generalment, si poséssim en gran lloc, quina paraula d'ensenyament d'aprenentatge en diem més gran? Clarament ensenyament. El concepte de l'ensenyament el que vol dir és jo t'ajudo que tu aprenguis i per tant et poses en posició de. Quan nosaltres programem, fins i tot aquí a la universitat, no? Cursos de llengua o assignatures de llengua, no és què li haig d'ensenyar, sinó què ha de ser capaç de fer de forma adequada. I aquesta visió de posar-se en el que ha de ser capaç de fer, no de saber, sinó de saber fer de forma adequada, és el que aporta aquesta ambició. Ok? Seguim. Per tant, però continuem amb la paradoxa de l'autenticitat. Ara ja em queden només 5 minuts i aleshores, en aquesta paradoxa de l'autenticitat, dèiem, però com pot ser? Ara, més o menys, tenim clar si és tot implícit o aquesta instrucció explícita té alguna influència, ja hem vist que sí. Ja tenim clar com ha de ser aquesta instrucció explícita perquè realment potenciïn aquests objectius de development, però continua. Per què? Perquè quan nosaltres estem a les classes de llengua, els hi fem produir allò que nosaltres volem que produeixi.
no ells poden expressar. Aquesta és la diferència. Estic parlant de general, no parlo d'aquí o d'allà. Per tant, aquí vam entrar en un altre concepte, que és el concepte actual, de les que són el bufle, ara mica a mica van encaixant. Sí. És el concepte d'agency. I el concepte d'agency, que ho dic per agentivitat, és la capacitat d'una persona, no?, de participar de forma activa, no?, en un event social, però saber com participar. Vale? No és perquè em donen unes regles i veure si les practico bé, o em donen un formulari a veure, sinó seria, hi ha un concepte molt relacionat amb aquest, que és el de creative reconstruction, que vol dir, jo li dono un ball que s'ha de diferents peces i tu construeix en allò. És un puzzle que surt de moltes diferents maneres. Això té molt a veure amb la creativitat i, per tant, una altra vegada, amb una perspectiva ja molt més centrada en l'aprenent. Ben aquí, tenim més persones que estan treballant en tot això, perquè és important veure que són persones joves, persones que malauradament ja mort, però que han deixat el seu llegat. No és pel fet de deixar llegat, sinó perquè agency, si treballem des d'un ensenyament de llengües amb centrat, de veritat, en l'aprenent, no ho podem enviar de cap de les famílies. I l'hem d'ajudar a que sàpiga expressar el que ell vol expressar. Això té les conseqüències per les poblacions, plans o cens, per tot bastant grans. Per tant, deixo el poder. Ok, dit això, ens queda un últim concepte, una última reflexió. Precefària, això, vale? Que vol dir saber ser i estar en una nova llengua, sentir-se bé en una nova llengua. Vale? Els alumnes d'alemany, per exemple, se senten moltes vegades malament, en general, perquè és una llengua molt allunyada de la nostra, i per tant, el bus com tu. Quan amb poques paraules, com és com Hof Kahn, amb l'anècdota que us deia, se'ls ensenya, no? Perdó, se'ls incapacita perquè expressin el que puguin expressar, no que ho expressin bé, sinó que ho expressin de forma genuïna, el nivell d'ansietat comença a baixar. És molt relacionat amb els estudis de motivació, amb els estudis d'ansietat, amb el passat afectiu, que no el podem deixar de banda. Això està relacionat amb el sentir-se bé en aquesta llengua. Això està relacionat, sí? Vale? Amb una cosa del Marc que s'havia deixat com de banda, i és el següent. El Marc fa el saber fer i el saber estar. I aquí hi ha tot el que té cultural, però hi ha també la... No, sí, aquí fa el que saber estar, i un aspecte del Marc que se l'estem explicant amb el llibre, que és la competència assistencial. Com es treballa la competència assistencial del Marc, que tot això en alguns està allà posat i maco, però no hi ha. Hem anat per tot el món amb el tema del Marc, i veig que no hi ha ningú que treballi la competència assistencial. I per poder-se comunicar i aprendre millor la llengua, sense el vessant efectiu, no farem res. I això és, per mi, una clau molt important de cara, molt bé, hem de treballar fent aquest engranatge entre el vessant efectiu i el vessant cognitiu. No pot ser l'efectiu així, el cognitiu així, i l'hem de trobar aquest equilibri. Okay? Dit això, en si, vale? Això està bé, relacionat amb qui ets, qui ets, qui ets, qui ets, he sigut tota la meva vida incapaç de pronunciar aquest nom hongarès, però ha estat que treballa en la creativitat, des del vessant de les persones no tan creatives, sinó fent com la creativitat ajuda a desenvolupar-se. Per tant, estem ara aquí i és tot el que però per continuar, però, sí? Treballar des del vessant, no del mig del old segment of decision, encara que hi hagi moltes coses que encara treballem, sinó de la new perspective segment of decision, o sigui, des de la visió sociocultural, implica el professorat, implica un canvi de mirada, per això és una resumència, però un canvi fort de mirada, perquè capgira moltes coses que ara s'està fent, o també com moltíssim altre sol. I la canvi de mirada és instruir o ensenyar llengua versus capacitar a usar la llengua d'aquesta forma. Doncs, a l'instruir, jo t'ensenyo això, i tu llavors ho poses en pràctica, aviam si ho saps fer. A, capacitar, jo et dono les eines perquè ho facis, que sembla tan fàcil, però espero d'acord a mi, que no és tan fàcil en el moment que es posa. Eh?
i d'aquí la necessitat de treballar amb Mediation Tools i de treballar amb un tipus de formació. Però, què passa? Que vam tenir les dues creences. Llavors, nosaltres, quan treballem en formació de professorat, i aquí tancarem amb aquests últims minuts el que fem d'exposició, el professorat té les poques creences, tot el professorat del món, de tot el món mundial, tots tenim les nostres maneres de veure les coses. I per tant, cada professor, cada docent, té un concepte de recollir, ensenyar i aprendre. Algú programa d'això ho ha estudiat amb escreix, i tots els treballs que hem pogut fer conjuntament, i des de casa, està abordant que aquestes creences no es canvien pel simple fet de tenir un únic que escriqui, ara s'ha de fer d'aquesta manera. I això és el que passa amb el marc comú, el que passa. Per tant, jo no puc acabar això sense anar amb tres conceptes de la formació professional, com autoformació o formació general. Vale? Sí? Per avançar en l'ensenyament de llengües hem de reconstruir les pròpies maneres d'entendre el concepte d'ensenyar en llengua. I els anys, els 8 anys que vaig estar treballant per la Generalitat, sí, i anem a estar treballant amb els models formatius basats en la pràctica reflexiva. I no hi ha altre, no per fer tot sovint, sinó perquè hi ha molta recerca feta en Second Language Education i això és el 2009, 2010, 2015, o sigui, tot el que hi ha és per poder avançar, que això que ho dic, un global d'ensenyament de llengües, hem de, tots plegats, ajudar-nos igual que ho sigui, però sí que és necessari fer una reflexió profunda sobre què pensa cadascú del que vol dir ensenyar o fer llengües o capacitat, és a dir, una reflexió sobre això. Aquí és un debat, i aleshores aquest és el meu projecte de jubilació. Aquest projecte de centre, i ara ens hem convidat a tots dos amb una mica de somriure, perquè ens veiem ja discapacitats per poder veure i el que fa Enhancing Language Education for Constant Instruction és tots aquests conceptes que hem treballat, com es poden treballar a partir de les creences del professorat. Per tant, no és explicar els conceptes i tal. Ara enteneu per què que tinc la capa. Ara enteneu, necessito tenir temps per dedicar-me a tot això en profunditat. Ok, dit això, sí? Aquí hi ha més persones de les que hi ha moltes, moltes més persones. Per què vull ensenyar moltes coses? Perquè hi ha moltíssimes persones que també hi ha una instal·lació. El que és important d'aquí és que aquí hi ha un conjunt de persones que són docents, d'una. Hi ha altres persones que són teòrics, hi ha altres persones que són investigadors, hi ha altres persones que són investigadors socials, hi ha altres persones que són docents investigadors, i això és la clau. El cua valis, no avançarem en l'ensenyament de llengua, si ho fem o només de la teoria o només de la pràctica. Per tant, pràctica, recerca i formació és per mi la clau. És a dir, com treballem de forma col·laborativa, no experimental, sinó col·laborativa, per avançar tots junts en què passa en l'aula, quines preguntes ens hem de fer del que està succeint en l'aula, què ens diu la teoria sobre aquestes preguntes i com podem avançar. Necessito temps per fer tot això, llavors, quan haig de renunciar en alguna cosa. Sí? Aleshores, aquí per mi és el concepte clau final. Al final és el de praxis, que és la relació dialèctica entre pràctica i teoria. Això és important, molt important. Anem a acabar amb un projecte d'un simposi, que li hem dit gens de llarg, que són caps i zeus. Gens d'altre, quan són millors del cap, són pols de cap. Jo, la sensació que tinc ara amb 60, tot el que era perfecte que vull escriure aquests projectes, és, em sento, el que mica a mica estic com tancant, de veure... Que hi ha moltes possibilitats, cada any d'ajudar gent a treballar en tot això, per una raó, perquè la recerca que he pogut fer amb tots els companys que tenen aquí són recerques que han portat evidències de canvis reals a l'aula, de transparència real a l'aula. Transferència on realment passen coses a les aules. Avançar, hem d'avançar junts. I vull acabar donant les gràcies a totes les persones que m'han acompanyat aquí en aquests anys, que potser ara no preocupa que no està voltant en investigació, a tots els meus companys d'Alemany, els primers i els últims, no cal dir la Maria i el Paloguat, que vam guanyar a la Maria i tots, fins i tot amb anys que he entrat ja més tard, ja no trobo una voluntat, de tota la gent que ha estat amb mi, i sí, a la Pilar Estalric, per treure aquí, a l'Ignat de Cic.